Laven los tuyos, los frikis que se preparan.
Bueno, primer de tot dir doncs, que veníem els dos equips ferits de la jornada passada, no? És a dir, els dos equips crec que vam treure un resultat que ni Flix ni nosaltres esperàvem, no? A més un resultat molt abultat, i crec que avui s'ha vist manifest que la feridura que portàvem els dos equips en aquest partit. Crec que la primera part ha estat del Pinell, crec que el Pinell hauria pogut sentenciar un parell de vegades, i la segona part, si tinguéssim que ficar nota, potser ha estat més insistent el Flix, no? Al final ens quedem amb un empat a 0, doncs bueno, un empat, jo crec que un empat al Flix fora de casa sempre és un bon resultat, sempre dic. Els de casa no és tan bo, però bueno, si anem al Flix som al començament de temporada i jo crec que el Pinell també tindrem un equip que anirem a més, no? És a dir, al final, doncs bueno, ens quedem amb un punt, amb un gran equip com és el Flix, que crec que aquest any estarà per dalt, serà dels que competirà per pujar de categoria i bueno, doncs hem d'estar contents també, i a més l'afició i tots crec que hem disfrutat també d'un equip bastant amb molta intensitat per part dels dos equips. T'he de sincer, les mans no els he vist, perquè hi ha hagut el marullo aquell i m'han tapat jugadors entremig, no l'he vist, vull dir, si Valtos heu estat més a prop, Valtos serà els jutges de si era penal o no, i el fora de joc jo d'allà tampoc puc decidir, vull dir, heu d'entendre que, i això no és de tirar a favor meu, no? Vull dir, us dic tal qual com ha sigut, jo si és penal, i si és fora de joc, és fora de joc, no? En la pregunta que em dius tu, que els de l'afició del Flix, doncs jo crec que també acaba de començar la Lliga, i crec que el Flix va començar molt bé, amb un 6-1 a casa i tot, i crec que clar, no estan contents per la derrota la setmana passada, que jo no hi veig les imatges, però tinc entès que hauria pogut ser més abultada, no? Però bueno, jo crec que el que us he dit abans, que un empat fora de casa, en un camp difícil com és el Pinell, perquè és un camp de terra, és un camp amb unes dimensions diferents dels altres camps, crec que és un bon resultat pel Flix. Bueno, un punt molt valiós. Si s'hagués guanyat la setmana passada seria un punt, encara seria millor el punt, però puntuar fora de casa i més al camp del Pinell sempre és bo i sempre és positiu. El Pinell, a mi, la veritat, és un equip que m'ha agradat bé, molt, un equip lluitador, que jo sabia que això passaria, i crec que ha hagut una part per cada equip, no? La primera part crec que l'ha dominat més el Pinell i la segona part l'han dominat més nosaltres, amb coses molt clares, però bueno, no, pilota parada tot, no? Però no hem tingut la sort de que entres la pilota i bueno, ha anat així. Sí, perquè si anem a jugar igual que al camp de l'Aldeana, l'Opinió nos en fa 4 o 5 avui, això estava claríssim. Hem parlat aquests dies a l'entrenament, jo sabia que els jugadors confiava en ells de que donarien la cara, a més és un camp, com t'he dit abans, un camp que s'ha de treballar molt. Era un partit de 1-0, 0-1, perquè ho tenia claríssim que el qui marcava guanyaria. Bueno, crec que el resultat se pot donar per just, perquè la veritat, ja et dic, d'una part per cada equip, no? I bueno, doncs a continuar lluitant, que queda molt encara. Mira, jo sabia que l'àrbit és normal, ha pitat lo fàcil i està en un 0-0 perquè s'ha de complicar la vida, vamos. Sap que si arriba a pitar el penal en aquell moment, que per mi ho és, per mi per tothom, la gent se li vestirà al damunt i el fora de joc, mira, sap més greu pel fora de joc que ha pitat que pel penal. Era l'últim minut, l'àrbit amb 0-0 també li anava bé, de fet també no, la veritat, ha pitat bastant bé tot el partit, hagués pogut pitar alguna targeta, alguna falteta, que a l'Ivan, la veritat, l'estan agafant tot el partit, no l'han deixat jugar, joc cop igual. Però, bueno, són jugades que són molt difícils de veure. Primera, que estan sense liniers, i segona, que l'àrbit també sempre intentem enganyar, no?, les coses com siguin. M'he trobat estrany, no?, perquè la veritat, molt content al començament, la veritat m'ha saludat tota la gent, estic ara aquí, també estan esperant gent també per parlar amb ells, i la veritat, jo d'aquí sempre ho he dit, que per mi aquí el Pinell és com una família, no? Jo me vaig emportar un record molt bonic, i la veritat, només desitjo que el Pinell funcioni, que guanyi partits, i si poguéssim quedar nosaltres primers i el segon Pinell, ho signaria aquí mateix, perquè la veritat, me sento com a casa, no? Aquí la gent m'ha vingut a saludar, de seguida tothom cridant-me, és que això de tothom, ara aniré si m'he deixat algú, perquè això és una cosa molt bonica, no?, que et facin això.